Hola, sóc la Laura, de la Biblioteca Pública de Girona, Carles Rahola, i un dilluns més vinc amb una nova sessió de Vet-te un conte. Preparats i preparades? Comencem! I el conte que us porto avui és en Sedafí. Sí, en Sedafí, el cuc de seda. El voleu conèixer? Som-hi! Aquí tenim les guardes. I la història d'en Sedafí diu així. Va arribar a casa a dins d'una capsa de cartró. El va portar l'oncle Tatí de l'Orient Mitjà. A la capsa hi havia un munt d'ous que més tard es van convertir en cucs de seda. Es passaven el dia mossegant les fulles. Tenien molta, molta gana. Tots els cucs de seda eren blancs o grisos, tot llevats d'un. En Sedafí, a més, caminava dret sobre dues potes, les de darrere. Els altres, em sembla que també l'observaven molt. I a més, en Sedafí no era blanc i gris com els altres, era vermell. Quan feia 6 dies que havien nascut, de cop i volta va passar una cosa sorprenent. Sabeu què? Semblava com si els cucs de seda s'haguessin quedat sense piles. Sí, sí. I l'endemà al matí, qual va ser la sorpresa? Que tots tenien una pell nova i hi havia la vella per allà a terra. De cop i volta van veure en Sedafí. En Sedafí havia aparegut amb un vestit de color blau. I què havia passat amb la pell d'en Sedafí? Mireu, l'havia plegat i estava posada damunt d'una fulla. 5 dies més tard, els cucs de seda es van tornar a parar. Van tornar a canviar la seva pell. I altre cop van deixar tirada la pell a terra. Va aparèixer una nova pell i en Sedafí va aparèixer amb un nou vestit. Aquesta vegada era de color verd. I mentrestant, la pell antiga d'en Sedafí estava guardada i plegada damunt la fulla. Els cucs de seda seguien movent-se, menjant i mirant-se en Sedafí. 5 dies després va tornar a passar el mateix. Aquesta vegada en Sedafí portava un vestit de color groc. I 5 dies més tard, un de color blanc, com els seus companys i companyes. I igualment que amb el verd, amb el vermell, amb el blau, la pell groga va quedar guardada amb les altres. Semblava com si fos una calaixera. Quan feia un mes que els cucs de seda havien nascut, tal com havia advertit l'oncle Tatí, van posar unes branquetes de ginesta a dins la capsa de cartró. Els cucs de seda van deixar de menjar i es van enfilar damunt de la ginesta. Van començar a deixar un filet per la seva boca, teixint un capoll rodó al voltant del seu cos. Al cap d'uns dies, la capsa era plena de capdellets de fil, grogues, blanquinoses, totes llevats d'una. Sí, sí, la d'en Sedafí, que estava feta dels colors dels seus vestits. Verd, vermell, blau, groc i blanc. Durant uns dies, els cucs de seda van descansar.
totes aquelles boles van sortir unes boniques papallones. Unes eren blanques, les altres eren grises. En Sedafí lluïa unes ales precioses de tots els colors dels seus vestits que es barrejaven entre els seus companys tan i tan clars. Les papallones van volar molt i molt alt, molt i molt lluny. En Sedafí volava més alt i més lluny que cap altre. Va ser l'únic moment en què els altres van aprovar de fer el mateix que ell. Les ales d'en Sedafí eren precioses, fines i brillants, com la pell del seu primer dia. I després, aquestes papallones van pondre ous. Tots els ous eren blanquinosos, tots excepte els ous d'en Sedafí i la seva parella. Mireu quants ous! Els colors dels ous d'en Sedafí i la seva parella eren dels colors del vestit que havia tingut en Sedafí. Van repartir els ous en diferents capses de cartró i a dins de cada capsa hi van posar uns quants ous d'en Sedafí i de la seva parella per donar una mica de color enmig de tanta blancor. I com que n'hi havia tants i tants i tants, em van regalar als amics, als veïns, a les escoles. Fins i tot a l'oncle Tatí, que va tornar a emportar-se una nova capsa a l'Orient Llunyà, d'on havia vingut en Sedafí. Bon viatge, cucs de seda! I conte contat, la història d'en Sedafí s'ha acabat. I fins aquí la història d'en Sedafí. Esperem que us hagi agradat i ens veiem ben aviat. Adeu!